Vinga, posem a prova del Ramon. Ramon, bon dia. Hola, bon dia. Definició curta. Definició curta d'un gentilici. Habitant de Gisclareny, d'un poble del Berguedà. Opció A, gisclarenyès. Opció B, gisclarenyí. Opció C, gisclarenyà. Ai, els gentilicis. Gisclarenyès, gisclarenyí. Tu dius la primera? Una de les dues primeres. Ah, doncs vinga, mullat. La primera. Gisclarenyès. Molt bé. Jo ja pensava que ja havies dit la primera i dic, ja està, ja l'endevinava. No, però dir-me això T'he ajudat, punyetero. Vinga, Ramon, número 4 per tu, d'acord? Vale, un petó, adeu-siau.